Aquesta és ja la 18a edició de la Calçotada Popular, un acte ja tradicional organitzat per diferents entitats del municipi relacionades amb l'esquerra independentista, com Arran, Endavant, la CUP, l'Espora o el Polvorí. Més de 200 persones s'han traslladat enguany al centre de la vila, a la plaça Sant Corneli, per gaudir d'aquest acte, en el qual s'hi emmarquen més activitats. Això que està sonant és un DJ que ens punxa així música electrònica. Hem fet el ja tradicional concurs d'estellatroncs, després tindrem un concert amb un grup de granollers que es diuen Saigon i després tindrem festa amb PD Tarres, llavors una mica la mateixa dinàmica que cada any. Aquest any també s'han incorporat més opcions de menú per a un públic més ampli, amb opció vegetariana i menú infantil. A més, s'ha intentat ampliar el nombre de places per a poder assistir-hi. Amb tot això han aconseguit ampliar l'assistència de l'acte.